Les Corts és un districte amb un passat rural i de grans finques que han deixat una important herència en forma de parcs, jardins i espais verds. El bon temps convida a gaudir d'una passejada que permet visitar alguns espais verds poc coneguts, però molt interessants. El municipi de Pedralbes seria un bon lloc on començar una ruta verda, especialment el seu jardí d'Herbar-la-Mallera, que té una tradició, una història molt llarga, perquè des d'època medieval s'utilitza per conrear plantes que tenen algun ús de tipus medicinal. Al costat dels grans jardins, amb molta història, hi ha racons més nous i amb molt d'encant. Ara mateix som a la parròquia de Santa Maria Reina, que es caracteritza pels uns pins i uns, ja que estem en una església amb dos claustres, doncs hi ha uns xipresos altíssims que són preciosos i hi ha tota una pujada que és una escalinata que està envoltada a costat i costat doncs, de verd. Som a dues passes de la Diagonal, però en canvi ja veieu que aquí el que se sent bàsicament és el soroll dels ocells i l'ambient és així molt campestre, molt tranquil i relaxat. Com ara mateix el rectorat de la Universitat Politècnica de Catalunya, però de fet això en temps era la finca familiar de la família Girona. Ha canviat molt, però encara es manté alguns aspectes destacats, com per exemple aquest llac tan bonic amb el mirador que veiem al fons, amb els ànecs que donen un aspecte així molt relaxat i molt tranquil. Aquesta font que tenim aquí darrere és la font d'Hèrcules, és una font d'Antoni Gaudí i no és casualitat que sigui una font de Gaudí perquè estem ara mateix en una finca que era propietat de la família Güell. Avui és el Palau de Pedralbes. Aquest jardí és un dels més recomanables per passejar-hi durant els mesos d'estiu, ja que és una zona d'inspiració de vegades francesa i de vegades més anglesa, perquè hi ha alguns prats verds també bastant grans, però que en general té bastanta ombra. Les Corts compta amb altres espais com el Parc de Cervantes, amb un magnífic roserar, o els Jardins de la Maternitat, a l'interior d'un recinte modernista.